És evident que per bé o per mal el que succeeix a la Mediterrània té unes repercussions importantíssimes arreu del món i que els conflictes de la Mediterrània tenen un impacte directe arreu del món. I bé, doncs, per tant, que aquest mar fràgil, aquest mar complicat, retrobi també per aquesta banda aquest camí d'evolució positiva i que, com deia abans, doncs, té una repercussió immediata arreu del món. Arreu del món. Jo crec que no hi ha gairebé altre epicentre de conflictivitat en el món tan crucial, de tant impacte a tot arreu com el Mediterrani. La col·laboració amb l'Institut Europeu de la Mediterrània i l'Institut Català Internacional per la Pau i el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de Catalunya ha fet possible aquesta jornada. A més, aquesta jornada pot realitzar aportacions rellevants com avançar-la, i ens ho comentava el director de l'IEMET, a la segona cimera per la Unió de la Mediterrània que es celebra a Barcelona els propers dies 19 i 21 de novembre i que comptarà, com saben vostès, amb la presència de nombrosos representants polítics internacionals de primer nivell. El CATS, per tant, amb un perfil propi en el conjunt d'institucions que treballen en aquest àmbit, disposa d'elements amb els que pot contribuir de forma rellevant al desenvolupament sostenible de la Mediterrània i en aquest context és que es planteja definir una estratègia per vincular pau i sostenibilitat a la Mediterrània en plena consonància amb el Pla d'Acció Exterior de Catalunya 2010-2015 i en col·laboració amb els socis de les institucions implicades, com podrien ser perfectament l'IEMET i l'ICIP. Algunes de les dimensions dels conflictes poden estar molt lligades als recursos naturals i en concret, tal com abans mencionava des del CATS el Ramon, el Programa de Nacions Unides pel Medi Ambient ens recorda que el 40% dels conflictes interestatals des de 1960 tenen o estan relacionats amb recursos naturals. També ens recorda que el 20% dels acords de pau, només el 20%, contemplen la gestió i la forma de govern dels recursos naturals. Jo crec que nosaltres, el nostre interès com a institut és que tindria que ser l'establir una pau ambiental en la Mediterrània. Aquesta seria la línia en la que tindríem que treballar perquè es pugui avançar en aquest tema. Treballar cap a una pau també medioambiental o ambientalment sostenible vol dir que hem d'estar treballant per què? Per evitar que la degradació mediambiental afavoreixi o profunditzi els conflictes que ja hi ha dintre de la Mediterrània. I això també vol dir que tindríem que impulsar una cooperació dintre de la Mediterrània en temes o qüestions mediambientals perquè la cooperació ambiental podria ser una bona eina de pacificació de la conflictivitat. Com a Catalunya, el repte és precisament enllaçar molt més aquestes actuacions de les diferents institucions i alhora aprofitar l'enorme capital que representa el paper de les universitats, avui s'ha posat de manifest aquest element, i també la presència de la societat civil enormement preocupada per tota la problemàtica del Mediterrani. Atès que les guerres comencen en la ment dels homes, és en les ments dels homes on cal construir els baluards de la pau. I, a més, afegim, d'una pau que sigui sostenible, perquè si és una pau que només dura 15 minuts no anirem enlloc. Hem definit prioritats en plans com és el Pla de l'Acció Exterior del Govern de Catalunya, hem definit prioritats, per exemple, en l'àmbit de la cooperació, el Pla Director de Cooperació, que ja deixen ben clar aquesta transversalitat, és a dir, dels organismes que avui han tirat endavant la jornada, de les visions a nivell de pau, de treball per la pau, per la sostenibilitat, per les relacions internacionals, i que, per tant, el repte és ser prou valents per dir nosaltres com a país, com a societat, tenim un lloc per ser un element, un agent positiu en avançar cap a solucions positives als conflictes, als reptes que tenim en aquest àmbit mediterrani.